Maria, doncs ja he avisat a tothom de que ha nascut el nostre fill Jesús. Ah, molt bé. I com ho has fet? Per Facebook, Insta, WhatsApp? Ho he fet per WhatsApp, que així se n'assabenta tothom. Molt bé. Saps què penso? Que potser ens portaran moltes joguines i d'altres coses que necessitem no les tindrem. Escolta, si anéssim a fer una llista directament aquí al costat. Oh, però jo hem comanat un bressol. A on? Oh, per Amazon. Oh, i si no m'agrada? Doncs ja el posarem al Wallapop. Molt bé, segur, però segur que mos agradarà. Ja veuràs com sé que mos agradarà. Ja va! Té, aguanta. Qui hi ha? Soc jo, Àngel Gabriel. Ah, hola, passa. Passa. Què, com va? Bé, i tu? També n'hem fet per aquí. Molt bé. Bueno, suposo que ja heu fet saber que n'és el vostre fill, no? Sí, ho ha fet ell, sí, Vale. sí. Jo ahir passava per aquí a la granja de la vora i vaig trobar el Pasqual. Ah, i què? I li vaig anunciar la bona nova i que ho fes córrer tot el veïnat. Ah, molt bé, o sigui, tot aquell sector d'allà ja està Sí, està assabentat. tot assabentat. Perfecte, mira Oi, teu, que teniu mira més teu. preciós, oh, Marina, es porta bé? Bé. Qui envia missatges a aquesta hora? A veure, si és de Sant Josep. Pastorets de la muntanya, que viviu en gran recel. Desperteu, veniu de pressa, que ja has anat el rei del cel. Això sí que és una bona notícia, no les que surten a la tele. Però com ho faré si estic sol amb les ovelles? Ja està, els reenvio el WhatsApp i que vinguin també. Fet. A Belén me'n vull anar, vols venir tu gallineta. A Belén me'n vull anar, vols venir tu rabadà. Ai, si no fos per aquestes cames. Ai, si no fos per aquesta esquena. Ai, si no fos. Bé. Vols dir que no ens hem perdut? Em sembla que sí. Busquem el GPS. Treu-lo mòbil. Ostres, no funciona. Hauré de treure jo el meu. A veure... Ostres! El pastor Xavier ha enviat un WhatsApp. El nen Jesús ha nascut. Corre! Uf, quanta roba que em queda per rentar. No sé si acabaré avui. Catherine! Hola, què dius? Acabo de rebre un missatge. De qui? Ha nascut el nen Jesús. Què dius ara? Ja? Oh. Sí. Escolta, per què m'has dit Catherine? Home, ets una superinfluencer. No, jo sóc la pastora Caterina. Ah, disculpa. Anem-hi? Anem-hi. Som-hi! Escolta, que diuen que cal Josep i Maria ha nascut un xiquet. Sí, noi, diuen que és ros i boniquet. Potser que anem a treure el cap i així fem un gest. I ens portem bé. Serà un bon regal. Vinga. Què? Som-hi? Anem-hi? Sí, vinga, amunt. anys esperant, 15 anys aquí. I tothom, sí, home, sí, que no n'hi ha cap més en tota la ribera. I lo vaig dir el ramader que jo volia tenir ovelletes i corders. No, home, no, que t'enredis, no t'enredis. Tu has de ser-ho, has de ser això, que no n'hi ha cap més, amb tota la ribera. 15 anys esperant. Ara neixerà el fill de Maria. Què li porto jo? 4 crancs del riu? Perquè és que aquí no piquen. Aquí no piquen. Vinga a esperar. Vinga a esperar. Ep, un WhatsApp. Calla. Ja ha nascut el fill de Maria i no hi ha ningú. Corre, corre, marxem. Corre, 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 corre. Corre, corre. Mireu! Agramunt! I què porteu? Petons, rialles i moltes abraçades. Anem caminant, ho tenim a prop. Vinga, que ja arribem. Una mica de llenya, perquè... Mireu, m'acaba d'arribar un
sap que el nen Jesús ja és nascut. Oi, mira! Afanyem-nos, Corre. Ui. Ha nascut Jesús. Ja puc afanyar-me'n a buscar aigua.